Hola, bona tarda. Soc la Mireia Iniesta. Benvolguts i benvolgudes al cicle Personals i polítics: cinemes feministes d'arreu, organitzat per la Biblioteca Francesca Bonnemaison i per la Federació Catalana de Cineclubs. El títol de la pel·lícula que veurem avui, que és la primera que obre el cicle, és Winter's Bone. És una pel·lícula del 2010 i és una adaptació d'una novel·la del Daniel Woodrell, que també va inspirar amb un altre text la pel·lícula Cavalga con el Diablo d'Angli. Aquesta pel·lícula que veurem avui va ser nominada amb 4 premis Oscars. És la guanyadora del Gran Premi del Jurat, com la millor pel·lícula dramàtica en el Festival de Sundance de 2010. La seva directora és la Debra Granik, que és directora i guionista. Aquest és el seu segon llargmetratge. L'últim es diu No Deje Rastro i és un llargmetratge del 2018 i té molts punts en contacte amb la pel·lícula que veurem avui. En quant a l'argument, pel que fa a l'argument, la Ree Dolly, que està interpretada per la Jennifer Lawrence, és una jove de 17 anys que té a càrrec a la seva família, a la seva mare amb diversitat funcional i una malaltia molt greu, i el seu germà i la seva germana petita. El pare acaba de sortir de la presó amb la llibertat condicional, provisional. És un famós fabricant de metamfetamines a la zona on viuen ells, a la meseta d'Ozark, i ha desaparegut. Llavors ell, per poder sortir de la presó, ha donat la casa per pagar, diguéssim, aquesta fiança, però si no es presenta al jutjat en una setmana, tota la família pot perdre la casa. Llavors, la Ree es veu obligada a buscar el seu pare en un entorn molt violent, on els còdics són els mateixos que el de la màfia i on la moral és molt i molt feble. Segons la directora, el gènere de la pel·lícula és el hillbilly gangster realist noir. Això què vol dir? Vol dir que està ambientada en l'Amèrica rural i l'Amèrica profunda. Els seus protagonistes són els anomenats, els coneguts com white trash, i hi ha una intensa hibridació de gèneres a la pel·lícula entre el western i el thriller. Aquesta pel·lícula sol comparar també amb una pel·lícula que es diu Frozen River del 2008 de la Cournihan, perquè les dues pel·lícules estan ambientades en entorns rurals i perquè, com he dit abans, els valors d'aquests territoris resulten molt estèrils. Les dues tenen guions adaptats, en aquest cas també, del Daniel Woodrell, i interpretacions femenines molt potents, com veurem. Hi ha una part de la crítica que relaciona molt la pel·lícula amb el gènere del neo-noir i la seva directora no hi està d'acord. Ella diu que la Ree pot tenir punts en comú amb un detectiu del cinema negre estàndard, però que les seves motivacions són diferents. Diguéssim que el detectiu segueix una mena de còdic d'honor, el detectiu del cinema negre convencional, i ell acaba la feina i està motivat només pel fet d'haver fet la promesa que portaria endavant aquella investigació i acabaria allò que ha començat. I no es considera un bon home, no espera una recompensa futura, no espera una recompensa celestial i no ho fa per una motivació econòmica. Ell s'aferra a aquest còdic i s'aferra a aquesta promesa i s'aferra al fet de ser un home de paraula. En aquest cas, la Ree té una motivació totalment diferent i té una motivació més basada en l'ètica de les cures, més basada en aquesta imatge de dona de la casa, que encara que sembli molt convencional, veurem que no ho és. Llavors, per això, les motivacions de la Ree estan molt lluny de les motivacions de l'heroí del cinema negre, perquè, a més, en el cas de la Ree, com veurem més endavant i com investigarem el debat, explorarem el debat, hi ha tota una biopolítica del cos. Pel que fa a l'ambientació i a la posada en escena, es va construint de forma inexorable a través d'etapes de tensió fins a arribar a un final que és extraordinari i que té molts trets en comú amb el gènere de terror. Val a dir que la pel·lícula està narrada no tant com un thriller, sinó més aviat com un drama naturalista, no? I la Granik, la directora, fa servir una música country per subratllar l'estoïcisme i la melanconia d'aquest món tan brutal i tan amoral, no? Està filmada en espais naturals amb unes càmeres digitals que es diuen red i aquest tipus de càmeres crea un efecte gairebé d'antiespectacularitat, no? Ella filma molts exteriors i filma un terreny molt hostil, molt àrid, molt poc atractiu i molt aspre, i la directora aprofita la desolació d'aquest paisatge per ficar molts plans de l'entorn i crear gairebé un aire fantasmagòric, no? Comparen l'ambientació i la posada en escena d'aquesta pel·lícula amb les fotografies del Walker Evans, que va ser un fotògraf de la depressió rural, que són unes fotografies que estan molt d'actualitat encara i que a Barcelona es va fer fins i tot una exposició l'any passat a les fotografies del Walker Evans, no? Els personatges, és molt interessant fixar-se en això perquè els personatges apareixen sovint sols en el centre de l'escena enmig d'aquest paisatge tan rural i tan hostil i es fusionen amb aquest paisatge i estan filmats en grans plans generals que recorden molt al western, al cinema de... Bueno, al western. I això el que fa és que el personatge i el paisatge siguin un i es fusionin i ens doni la idea que és impossible fugir d'aquest entorn, que l'entorn t'acabarà devorant, no? Pel que fa als interiors, és important dir que hi ha més plans contra plans, més primers i primeríssims plans, perquè representa la intimitat de forma molt explícita i també molt violenta, no? És a dir, aquest paisatge exterior marca una violència ja molt latent en aquest entorn geogràfic, però la violència real es produeix als interiors i es produeix amb la càmera molt a prop i això és molt interessant d'observar. I a més, la càmera es va acostant cada cop més al personatge de la Reed mitjançant el recurs del primer pla i del primeríssim pla a mesura que ella es va acostant a la veritat dels fets, no? Val a dir també que estem davant d'un drama construït amb ritmes narratius lents, no arriba a ser slow cinema, però sí que el ritme narratiu de la pel·lícula és lent. Tenim moltes escenes costumbristes que ens permeten veure l'estil de vida de les societats rurals americanes i la violència, com he dit abans, es presenta dins de la intimitat familiar i té aquesta planificació diferent molt propera i no es presenta com un patrimoni només exclusivament masculí, és a dir, hi ha com un matriarcat mafiós i violent que replica aquest món masculí tan característic del western, no? Per altra banda, la humanitat i els codis d'honor estan molt distorsionats i són l'expressió d'una societat que no té uns valors de referència externs de cap de les maneres i on només hi poden sobreviure les persones més fortes. Hi ha tota una sèrie de temes feministes que fan la pel·lícula feminista, no només aquesta comparació que he fet entre la Ree i l'heroí del cinema negre per excel·lència, el detectiu, sinó que hi ha tota una sèrie de rites de pas que investigarem quan fem el debat. Hi ha un ingrés forçós, com he comentat abans, al món dels adults i hi ha una mena també de patriarcat soror i criminal que es va desenvolupant a mesura que avança la pel·lícula i que culmina en una de les últimes escenes. I es pot dir que la Ree és una mena d'antígona moderna que el que busca només és defensar i protegir la seva família i que fa servir la violència, si és que es pot dir així, des d'un punt de vista feminista, positiu i fins i tot didàctic, com veurem més endavant. I espero que gaudiu de la pel·lícula, i és tot el que haig de dir. Gaudiu molt de la pel·lícula i ens veiem al debat.